Catalunya és una terra marcada pel clima mediterrani i la sequera, una companya de viatge. La que va començar l'any 2022 no ha estat una sequera més. Ha estat la sequera més greu dels darrers 125 anys. Una sequera històrica. L'any 2023, els embassaments de les conques internes van baixar per sota del 20% de la seva capacitat. Una situació sense precedents en més d'un segle. El sector agrícola, que representa entre el 70 i el 80% del consum total d'aigua, va perdre gran part de les collites i la ramaderia i la indústria s'han hagut d'adaptar. Molts municipis han hagut d'aplicar fortes restriccions o rebre aigua en cisternes. Més de 33.000 hectàrees de bosc s'han assecat només l'any 2022. Els rius, els ecosistemes i la biodiversitat s'han vist greument afectats. Les pluges del març del 2025 han estat excepcionals. Les reserves a la conca de l'Ebre freguen el 80% i les conques internes han assolit el 63%. Però això no és una victòria. Amb l'arribada de l'estiu, entrem de nou en els mesos més secs i sabem que el canvi climàtic ja no és una amenaça llunyana, una amenaça de futur, sinó una amenaça per al nostre present. L'any 2024 va marcar una fita climàtica en convertir-se en el més càlid des que es tenen registres, el 1850. Per primera vegada, la temperatura mitjana anual ha superat el llindar crític del 1,5 graus respecte als nivells preindustrials. Davant d'aquest escenari, què pots fer tu? Reduir el teu consum, fer dutxes curtes, tancar aixetes, reutilitzar l'aigua. Cada acció compta. A casa, al carrer, allà on siguis, la vigilància ciutadana és clau. Fer de l'estalvi un valor. A la feina, a l'escola, a casa, fer sentir la teva veu. Per exigir una tarificació justa, inversions i una gestió responsable. Pots ser part del problema o de la solució. Actua avui per garantir l'aigua de demà, perquè l'aigua és vida i el seu futur també és a les teves mans. Entre tots, rebrotem.